Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts un divendres més a la banqueta de la televisió a les portes d'un nou cap de setmana a molt d'esport a la comarca, especialment pendents del partit de la Unió Esportiva Olot, però en el programa d'avui també parlarem d'atletisme. Avui a la banqueta escoltarem Albert Carbó a la prèvia de l'Olot Poble de Mafumet d'aquest dissabte. Repassarem l'actualitat esportiva de la setmana i parlarem amb Laura Hernández, l'atleta garrotxina que es va proclamar fa uns dies campiona de Catalunya de 400 metres en pista coberta. Tot això i molt més al programa d'avui. Són tres partits molt importants que ens poden marcar, doncs, mitja lliga. Ja ho han sentit, la Unió Esportiva Olot està davant d'una setmana important per anar-se acostant en aquest objectiu de l'ascens. Aquest dissabte, a partir de 4:45 de la tarda i en directe per la televisió, els d'Albert Carbó reben la Pobla de Mafumet, un equip que fora de casa no està tenint gaire bons resultats, però que ja els van guanyar a la primera volta de la Lliga. Un equip que es mou amb tres posicionaments defensius diferents, és un equip que té un comportament similar quan té la pilota, però bé, el seu filial sempre viuen i destaquen aquestes individualitats, aquestes transicions davant d'aquests futbolistes ràpids, d'aquests futbolistes elèctrics en la part ofensiva. Bé, haurem de controlar aquests moments, ser capaços en pilota de contrarrestar el seu posicionament amb el que ens plantegin venir-nos aquí a Olot i sobretot doncs, sense pilota continuar amb aquesta solidesa defensiva que està mostrant l'equip durant aquestes últimes jornades on està concedint relativament poc. Un Olot que afronta aquest duel amb la baixa que ja sabem tots, la d'Albert Velázquez, però també sense Sergi Arranz aquesta setmana que compleix partit de sanció. I per acumulació de targetes doncs perdem a Sergi Arranz. Sí, sabíem que aquest dia arribaria. Sergi Arranz està en un estat de forma immillorable, el necessitem, però bé, la plantilla doncs està compensada doncs per trobar-nos en aquest moment. Està clar que a la plantilla només tenim un Sergi Arranz en el sentit de perfil de jugador, però bé, buscarem altres comportaments, buscarem altres perfils doncs, que ens actuïn en aquesta posició. Tres partits per la Unió Esportiva Olot, aquest dissabte contra la Pobla de Mafumet, el dimecres recuperarà el partit ajornat al camp del Figueres i el cap de setmana que ve visitarà el Sant Cristóbal. Per aquest motiu, segurament veurem rotacions en els 11 i Albert Carbó assegura que tots els seus futbolistes han de ser protagonistes en aquest tram de partits de Lliga. Els 19 futbolistes que tenim estan per jugar. Ara també ja mirant una mica més enllà, està clar que volem els 3 punts contra la Pobla i no volem tampoc pensar en Figueres, però sí que tenim present a tota la plantilla i tothom ha de ser partícip durant aquests 3 partits que ens venen en aquesta setmana tan important de 9 punts en joc, on necessitem a tota la plantilla doncs, que actuï d'inici, actuï a la segona part. Això ja serà decisió del cos tècnic en funció del partit, del context de partit doncs, que esperem i que volem doncs, que passi. Però bé, tothom ha de ser protagonista en aquesta setmana doncs, tan important doncs, que ens ve, on si sortim vius i sortim sumant punts, pot ser un gran pas endavant. Aquests són els partits d'aquesta jornada, el grup 5è de la Tercera Federació, com dèiem abans, en directe per la televisió, dissabte a 4:45 de la tarda, Unió Esportiva Olot, Poble de Mafumet, el dissabte a les 6, Sant Andreu, Escó i la resta de duels, el diumenge a les 11 del migdia, Castelldefels, Girona B, a 1:45, Hospitalet, Guineueta i Vilafranca, Manresa, a 4:45, Peralada, Granollers, a 6:45, Vilassar, Sant Cristóbal i tancarà la jornada a les 6 de la tarda del diumenge aquest duel entre el Sants i la Grama.
I aquest cap de setmana, en aquest duel entre la Unió Esportiva Olot i la Pobla de Mafumet, tindrà un component solidari, en aquest cas a càrrec de la Fundació Albert Bosch. La Unió Esportiva Olot commemora des d'aquesta temporada alguns dies internacionals. Dimarts que ve, dia 15 de febrer, és el Dia Internacional contra el Càncer Infantil i juntament amb la Fundació Albert Bosch de Noel Alimentària, dissabte, durant l'Olot Poble de Mafumet, volen recaptar fons per poder tirar endavant el projecte que juntament amb la Fundació Esmol i la Fundació Ladina, la Fundació Albert Bosch impulsa i que consisteix en millorar les instal·lacions de l'àrea oncològica i d'hematologia pediàtrica de l'Hospital Vall d'Hebron. L'objectiu és millorar la qualitat de vida dels infants i adolescents pacients de càncer, tot millorant les sales i espais on fan vida. El projecte està valorat en 6.200.000 euros i l'objectiu és començar les obres aquest any. El projecte, sempre nosaltres diguem que si t'ha tocat, has tingut la mala sort que tens un fill o un familiar o un amic doncs, que té un càncer, la realitat no la podem canviar, però sí que la podem millorar. I per això en diguem aquest projecte Realitat Millorada i està refrendada, diguéssim, per aquestes ulleres. Aquestes ulleres són 5 models que els han dibuixat els nens amb càncer. Per aquest motiu, dissabte a l'estadi hi haurà instal·lat un fotocall i tothom qui vulgui podrà col·laborar amb la causa comprant unes ulleres per 2 euros. Qui ho vulgui podrà fer un donatiu major a través del Visum que els aficionats podran trobar a la revista que donen a l'entrada al camp abans de cada partit. Penso que és una de les feines més rellevants a nivell social, no solament a Olot, no solament a la Garrotxa, sinó també a Catalunya. Que sàpiguen totes les persones que vinguin al camp i que demano que tots els socis que es presentin al camp i que estiguin al camp al costat no solament de la Unió Esportiva Olot, sinó també al costat de la Fundació Albert Bosch, perquè aquest és un partit importantíssim que hem de guanyar. I el que volem fer doncs, és omplir el camp, que estigui ple de gom a gom, que totes les persones que assisteixin al camp a la mitja part especialment es posin les ulleres, es fagin una foto i fem arribar aquesta crida massiva. Una crida que fan tots els membres del club. Esperem doncs, aquest dissabte doncs, que ens acompanyi el màxim d'aficionats possibles, que tinguem una afluència com la que vam viure a Manresa, com la que vam viure a Montilivi amb tota la gent que es va desplaçar. I bé, és un acte on esperem que tot aficionat de l'Olot doncs, col·labori per aquesta causa. És moment ara per anar a repassar també la jornada del futbol territorial. Comencem per la segona catalana. Aquí tenim els partits d'aquest cap de setmana. El dissabte a les 4 de la tarda, Bosetosca, Marca de l'Am i Besalú, Porqueres. El diumenge a 1:15, Comacrós, Sant Jaume. A les 4, Camprodon, Roses i Amer, Can Givert. I a 4:45 del diumenge, Llançà, Empúria Brava. A tercera catalana aquests són els partits per aquesta jornada. El dissabte a 4:15 de la tarda, Vilablareix, Cellera. I a les 4 de la tarda, la majoria de partits. Sant Privat, Les Planes, Fornells, Fontcoberta, Cornellà del Terri, Atlètic, Banyoles. I a Badesenc, Sant Pons, el dissabte a 6:00, Gironet, Sàbat, Camp de Bànol. El diumenge a 4:00, Hostoles, Garrotxa. I el diumenge a 5:00, Santa Pau, Sant Gregori. I finalment, a la quarta catalana, aquests són els partits per aquesta jornada. El dissabte a 4:00 de la tarda, Serinyà, Les Preses, B, Usou, Cornellà del Terri, B, Maià, Sant Miquel de Camp Major, Atlètic Olot, Montagut i Castellfollit, La Canya, a 4:15, Bescanó, B, Sant Gregori, B, i el diumenge, 3 partits. L'habitual partit del diumenge a 11:00, el Pionetes, que aquest cop rep el Bon Matí, el diumenge a 4:00 de la tarda, Vall d'en Bas, Sant Pere Màrtir, i el diumenge a 6:00, Camós, Ripoll. Aquest cap de setmana descansa l'hoquei Olot, també ho farà el femení del Banyoles Garrotxa Rugby, així com el masculí de tercera de bàsquet de l'Escola Pia. Pel que fa a la resta d'horaris, aquest cap de setmana, a 4:45 de la tarda, la Pia femení, també de tercera de bàsquet, rebrà a la Mer Cellera Les Planes. A 4:00 de la tarda d'aquest dissabte també hi haurà jornada al Bar Allen, en aquest cas del Club d'Arts Olot, classificatoris pel Mundial, i jugaran a 4:00 de la tarda, en aquest cas a Banyoles, el Banyoles Garrotxa Rugby, que rebrà el Cruc. A 4:45, el sènior masculí del Vòlei Olot jugarà a Manacor, un nou partit de la seva lliga, i la Pia, en aquest cas masculí, visitarà de tercera, en aquest cas el Figueres, el dissabte també a 6:15 de la tarda. I finalment, el bàsquet també femení del Vall d'en Bas, en aquest cas, rebrà el quart el dissabte a 7:00 de la tarda. Això pel que fa al dissabte, i el diumenge encara alguns partits més, com per exemple l'Escacs Olot, que rebrà el Catalunya Joviat a partir de 10:00 del matí, i hi haurà també dos partits més fora de la Garrotxa, en aquest cas la Unió Esportiva Olot femení, que visitarà el Figueres en partit de Lliga a partir de 1:00 del migdia, i el femení del Vòlei Olot, que visitarà el Rubí a partir de 10:00.
Més notícies de la setmana, en aquest cas una que ens arriba des de Saragossa, però amb un garrotxí implicat. En aquest cas és Pep Cargol, que deixa de ser el director esportiu del Saragossa de bàsquet. Ho va anunciar aquesta setmana en roda de premsa. Un Cargol que feia 4 anys que ocupava aquest càrrec i en els quals l'equip ha obtingut dels millors resultats, entre els 8 primers de la Lliga ACB i 2 cops semifinalistes de la Champions. Un Cargol que havia estat també entrenador de la base, va començar per la base del club, va ser segon entrenador del primer equip i va arribar també el 2018 sent entrenador del primer equip. Va portar diversos jugadors, però ara, amb aquest fi de cicle, el seu substitut serà Toni Muedra. Això és el que ens deia, el que deia en aquest cas, a la roda de premsa que va oferir el club aquest dimarts. Alberto Angulo apostó por mí como entrenador de las categorías inferiores y Willy Villar para entrar como entrenador ayudante en el primer equipo. Mil gracias a los dos por ese primer empujón. Siempre me he sentido parte de este gran equipo capitaneado por Reinaldo Benito y su consejo de administración, que junto con los dos directores generales con los que he trabajado hemos buscado soluciones a todos los problemas que nos han ido surgiendo durante estos años, siempre pensando cómo conseguir que el club creciera. Gracias también a todos los entrenadores con los que he tenido el placer de trabajar codo con codo. Desde el primero, Joaquín Ruiz Llorente, que apostó y me propuso ser su ayudante, hasta Jaume Ponsarnau actualmente. Gracias también a todos los jugadores que han compuesto los equipos de estos años, desde el primero que propuse como director deportivo, Nemanja Radovic, hasta el último, que fue Jordan Bon. Me siento muy orgulloso de haber contribuido a dar el salto, a ayudar a dar el salto al primer equipo, a los componentes de la generación Z, ayudando a darle personalidad propia a este equipo, un juego identificable, alegre y dinámico. Como profesional del mundo del baloncesto, entiendo que hay ciclos y que el mío en Casademont Zaragoza ha terminado. Mi carrera profesional continuará. Aunque sea fuera de Zaragoza, pondré mi experiencia, mi conocimiento y mi trabajo al servicio de próximos retos que me surjan con la misma ilusión y con el mismo compromiso de siempre. Una altra notícia d'aquesta setmana, el garrotxí Blai Mallarac, amb el Club Natació Barcelona, s'ha quedat a les portes de la final de la Copa Lent, competició europea de waterpolo, tot i que el seu equip va guanyar per 9-8 al Sabadell. Per cert, el gol de la victòria va ser el de Blai Mallarac, no van aconseguir superar una eliminatòria que van perdre per 10-12 en el partit d'anada. La final la jugaran el Palerm i el Sabadell. I més a prop, el garrotxí, us hem de parlar d'una suspensió. Enguany el romànic extrem tampoc es durà a terme. Aquest dimecres els organitzadors de la prova van anunciar que, igual que el 2020 i el 2021, aquesta cursa de muntanya que comptava amb una marató i una mitja marató corrent que transcorria per diversos entorns naturals de la Vall de Bianya, no es durà a terme degut a la situació de la pandèmia, especialment a la inestabilitat i evolució del virus. Expliquen que aquesta no ha estat una decisió fàcil de prendre, però que la prova requereix mesos de preparació i organització i no han vist viable tirar endavant l'edició d'aquest any, tot i valorar-ho molt. Bianya ja treballa per treballar en l'edició del 2023. I finalment us portem a una exposició esportiva que es pot veure aquests dies a l'Orfeó Popular Olotí. Jo estic convençut que Gino Bartali sabia perfectament el que estava fent i que amb això estava posant, diguéssim, contra les cordes, o podia posar contra les cordes un determinat règim polític que ell amb qui no combregava, no? O la mateixa, com he dit abans, la Catherine Schweizer, en el moment en què decideix córrer la prova, sabia perfectament que estava trencant les regles del joc en aquell moment, no? Perquè evidentment la foto que a més teniu aquí és una foto prou il·lustrativa. Són històries revolucionàries que van trencar motlles al món de l'esport. Saltar d'esquenes quan tothom ho feia a l'inrevés va canviar la història del salt d'alçada. Des que Fosbury va fer els Jocs de Mèxic del 1968, tothom salta d'esquenes. Ell es va retirar als 21 anys, però la seva empremta ja seria inesborrable. A casa nostra també hi ha personatges que amb les seves decisions ho van canviar tot. La nedadora olotina Montserrat Tresserres va ser pionera de les travesses de llarga distància al mar. Va ser la primera dona de l'estat espanyol a travessar l'estret de Gibraltar i la primera del món a creuar el canal de la Mànega en els dos sentits. Són dues de les històries d'esportistes que han fet una aportació prou important per canviar el rumb de l'esport que practicaven. El Servei d'Esports de la Universitat de Vic, juntament amb la Facultat d'Empresa i Comunicació i la Facultat d'Educació, Traducció i Ciències Humanes, han reunit en una exposició 12 esportistes d'èlit revolucionaris. L'exposició, que porta per títol Revolucionant l'Esport, ja es pot visitar en aquesta sala de Calfat. L'Orfeó Popular Olotí l'ha habilitat amb aquest fi, aprofitant un espai rehabilitat fa poc temps i que ara cobra una nova dimensió. Thank you.
I avui volem dedicar els 3 minuts de la banqueta a parlar d'atletisme. És la victòria d'una garrotxina, la Laura Hernández, que competeix amb el Futbol Club Barcelona, la va aconseguir el passat cap de setmana a Sabadell, als Campionats de Catalunya Indoor, i ho va fer amb un crono de 55-39, i avui la tenim amb nosaltres aquí a la banqueta. Laura, benvinguda. Hola, merci per tenir-me. Primer de tot, no sé si t'esperaves guanyar aquest campionat, si, en quines eren les aspiracions que hi anaves i com n'has marxat, no, d'aquest Campionat de Catalunya? A veure... Vista la final, no m'esperava guanyar perquè anava tercera, com veieu, és a l'última recta que es decideix tot, però sí que és veritat que em presentava aquest campionat com a primera del rànquing, llavors la meva intenció era guanyar, però sí que és veritat que això és la final, però al matí vaig córrer la semifinal i vaig intentar fer més bona marca del que tenia ja aquesta temporada, i em vaig desgastar més del compte. Llavors jo arribava a la final molt desgastada, les altres havien descansat més i estava una mica preocupada, la veritat, a veure si m'emportaria la medalla o no. Al final ho vas aconseguir. La marca bona que tenies d'aquest any eren els 55-23, em penso. Sí, la primera competició que vaig fer aquesta temporada vaig córrer 55-23 i per això em sobta que aquest campionat va ser la tercera prova que vaig fer de 400 durant una setmana, perquè dies abans vaig anar a València a competir, el diumenge al matí vaig córrer la semifinal, a la tarda la final, hi havia poques hores de descans, i va ser la segona millor marca que he fet de la temporada fins ara. Com et vas sentir en general en el campionat? Ara ho explicaves, a les semifinals, com et vas sentir físicament, com va anar la prova? La semifinal vaig sortir a tope, ja heu vist que aquesta pista d'atletisme fa 200 metres, la qual cosa aire lliure en fa 400. Vaig sortir massa ràpid els primers 200 metres i em va passar factura. Llavors em vaig cansar moltíssim, la final estava molt esgotada, tenia ganes d'acabar-la i just abans de córrer jo hi havia una altra semifinal on una altra noia, la Laura Bou, va córrer molt bé, la qual cosa ens va fer a les altres córrer més ràpid que ella, perquè si no se'n podien portar la medalla a ella. La Laura Bou i la Gina Stephens són les que van completar aquest podi. Ha començat molt bé, no?, aquest 2022. Suposo que també és motivador el fet de començar tan bé la temporada. La veritat és que sí, però darrere d'aquesta temporada he passat el Covid, la qual cosa m'ha fet enrederir molt el meu rendiment. He estat 3 setmanes bastant dures d'entrenaments, m'he sentit molt cansada i jo crec que si no hagués passat el Covid la temporada podríem estar parlant d'altres marques millors. Entenc, Laura, per qui no et conegui, vens de passar moltes lesions, com a esportista és un martiri això. Com estàs físicament i si també ajuda a donar-te encara un plus més, no? Veure que pots tornar a competir, que ets competitiva, que pots guanyar fins i tot campionats. Creuem els dits que no tingui cap lesió durant tota la temporada. Si és així, serà la primera temporada que puc fer completa. Sí que és veritat que m'estan ajudant molt l'Albert Delos. M'estan vigilant que a la mínima que em noto ja l'isquio tot estigui bé per no arribar-me a trencar. I sí, la veritat és que sí, veure que corro i que no em fa mal res i que de moment estic fent bones marques i que tot va bé, em motiva seguir a tirar endavant i de cares a la temporada d'aire lliure, que és la més important, en tinc moltes ganes, la veritat. També pels qui no et coneguin tant, tu ja havies guanyat també proves a nivell de clubs, ara aquest campionat de Catalunya. És dels títols més importants que has guanyat? No, el Campionat de Catalunya arriba a ser una mínima part de la meva temporada,
però sí que és veritat que et dona motivació per encarar el campionat d'Espanya. Demà mateix marxem a Madrid i tindrem el campionat d'Espanya de clubs, on el Barça aquest any ha fet nous fitxatges, llavors veurem a veure si podem aconseguir la medalla d'or tal com vam aconseguir l'any passat a aire lliure. I després tinc una setmana d'una altra competició de control a Sabadell i la següent ja la final és la del campionat d'Espanya, que és per la qual m'he estat entrenant fins ara. Que és la mateixa que veiem ara de Catalunya, però a nivell estatal. Sí. Tu vas estar molts anys entrenant fora d'aquí, a casa nostra, podríem dir, als Estats Units. Explica'ns ara on entrenes i quin és el teu dia a dia, si ha canviat molt, si t'has sabut tornar a adaptar, suposo, perquè al final és un canvi, no tot plegat. El meu entrenador de sempre ha estat l'Augusto Godínez. Ell és cubà, però viu a Girona, i també és entrenador del Figueres. Llavors intentem combinar-ho una mica. Ell ve dos dies aquí a Olot i entrenem a les pistes d'Olot, dimarts i dijous, al migdia. Però sí que és veritat que tres dies de la setmana, dilluns, dimecres i divendres, vaig jo fins a Figueres i entrenem conjuntament allà. Em va costar més adaptar-me als entrenos d'Estats Units que els d'aquí. Aquí m'ha sigut més fàcil, ja que és el meu entrenador tota la vida, ja el coneixia, coneixia el seu mètode. Llavors no m'ha estat tan dificultós adaptar-me a entrenar una altra vegada aquí a Olot i a Figueres. Necessitaves tornar a estar aquí o...? Sí, però sí que és veritat que la mínima que, com el Covid o la mínima molèstia, costa estar sempre dalt motivat i amb ganes de tirar. Llavors és important anar a competir per veure que estàs allà, que no estàs anant enrere. I un cop estàs en mètode de competició, ja és cada cap de setmana intentar donar-ho tot als entrenos i veure aviam si al final surt la marca que estaves buscant. Ara venen aquests campionats d'Espanya, que ara deies que són el gran objectiu de la pista coberta. Quins objectius et proposes per aquest campionat d'Espanya? El meu objectiu seria millorar la meva marca personal, ja que pista coberta, per culpa de les lesions, feia 3 anys que no la feia. En el món de l'atletisme hi ha la pista coberta, que seria la d'hivern, i la pista d'aire lliure, que és la d'estiu. Pista coberta no és tan important, seria més una preparació de cares de l'aire lliure. Però, de totes maneres, un cop estàs allà posada, vols donar el millor de tu i vols fer marques personals. El meu objectiu, passar a la final, perquè a aire lliure som 8 carrers, a pista coberta en són 6, llavors és més difícil, i intentar fer marca personal. Que ara mateix la tens en...? Pista coberta la vaig fer el 55-23, sí, eh? Però feia tants anys que ja ni me'n recordava quina era la meva marca personal. Això vol que respecte a la pista coberta, després vindrà l'aire lliure, que dura més també durant la temporada. Suposo que també doncs, va planificat una mica la temporada. Quines són aquelles competicions que t'has marcat aquest any en fluorescent, que t'agradaria estar, que t'agradaria fer-ho bé, classificar-t'hi? El meu objectiu és arribar al campionat d'Espanya amb molt bona marca, intentar arribar a fer un 52-53. És molt diferent pista coberta d'aire lliure. Pista coberta hi ha moltes curves, hi ha molts adelantaments, la qual cosa normalment les marques són més altes, i a pista d'aire lliure pots fàcilment baixar 2 segons la teva marca. Per mi seria un gran èxit arribar a fer un 53, un 52 alt, i si pogués arribar al Mundial. El Mundial, eh? Sí. Clar, hem de dir també que l'atletisme és una mica per escalons, eh? S'han d'anar aconseguint aquestes marques mínimes. Aquest any, per exemple, hi ha diverses competicions importants. Per exemple, al juny també hi ha uns Jocs del Mediterrani, a l'estiu també hi ha competicions a l'aire lliure importants. D'aquestes grans competicions, hi estàs més aviat a prop, lluny, tu? Sí, o sigui, són importants el fet d'arribar a competir allà, perquè sabràs que hi haurà atletes bons. Al final el que t'interessa com a atleta és anar en una competició on hi hagi gent que corre més ràpid que tu, per a veure si et pots enganxar i així que et surti una marca personal. Si sempre ets tu la que guanyes, al final costa molt més. Però sí que és veritat que amb l'atletisme necessites fer una mínima per entrar en un campionat. Llavors ja no és el fet de guanyar una competició, sinó el fet d'arribar a fer aquesta marca per tal d'entrar campionats d'Espanya, campionats d'Europa, campionats del món, amb unes Olimpiades.
Tens 26 anys, en faràs 27 segurament aquest any. En què creus que has anat evolucionant en els darrers temps com a atleta? En què va evolucionar l'atleta i en aquest cas en tu a nivell personal, físic, mental, com a esportista? Mentalment crec que he fet un gran canvi a l'hora d'entrenar. Abans era una miqueta més vaga a l'hora de fer... Al final nosaltres anem a la pista, entrenem 2 hores, però no només és això el treball que fem, sinó a casa tu també has de fer exercicis, a casa has de deixar de fer certes coses per centrar-te, per concentrar-te abans d'una competició. Sí que he canviat en aquest aspecte de que el treball que m'emporto jo a casa és molt més gran del que arribava a fer abans. Inclús a les competicions, hores abans, concentrar-te, abatir-me jo amb la meva música, abans anava a ballar, veia una amiga de Barcelona, posaves a parlar, no et concentraves, amb això he canviat molt. I a l'hora d'entrenar també, els entrenos per mi, sempre ho dic, el 400 és una prova que requereix molt de sacrifici, jo no m'ho passo bé entrenant. Llavors, fer un bon entreno perquè al final saps que milloraràs la teva marca és l'únic que em motiva, perquè si no, no aniria a entrenar. Està clar. Doncs aquestes eren les valoracions que ens feia la Laura després d'haver guanyat aquest títol de campiona de Catalunya. Avui ens ha fet una mica de màster d'atletisme, que feia dies que no en parlàvem aquí a la banqueta. Laura, gràcies per haver vingut a explicar-nos la teva història en aquest cas i molta sort també per aquesta temporada. Gràcies a vosaltres. I amb la Laura arribem al final de la banqueta d'aquest divendres. Nosaltres tornem dilluns per repassar tot el que hagi passat en el cap de setmana esportiu. Recordin, aquest cap de setmana, el dissabte, a partir de 4:45 de la tarda, en directe per la televisió, el partit entre la Unió Esportiva Olot i la Pobla de Mafumet. Que passin un bon cap de setmana. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.